A continuació, a les golfes. El o la ganadora de OT 2023. I ara... Has tingut alguna, algun cop sexe anal? Dic, truco a ma mare, no, això no. Anem a trucar a l'Odissea. Sexe i alcohol són compatibles? Quins són els pros i els contres? Avui en parlem a la taula golfa. Taula golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a una setmana més a Les Golfes, al programa Gamberro i Esbojarrat del Late Night de Ràdio Ciutat de Tarragona, on us acompanyem amb diversos continguts ben golfos, com aquesta taula golfa que avui ens ocupa, i on donem la benvinguda, en primer lloc, a la Norma Lovegood, guanyadora del públic de la gala Tarragona Drag 2024. Benvinguda. Benvinguda. I moltes felicitats. Ai, benvinguda, soc rosa, ho sento. Estic avui... nerviosa, perdó. Avui una taula golfa on parlarem, de fet, d'Operación Triunfo, de Benidorm Fest, de temes virals, de sexe, com dèiem, i amb cares noves. Hem volgut donar, doncs, un respir als nostres col·laboradors, sobretot a la Zafir i a l'Odissea. I saludem, doncs, per exemple, l'Adrià Duc. Molt bones, benvingut. Molt bona tarda. Drac del TBT, preparat. Golfo ets? Una miqueta, sí? Aquí. Ara ho demostrarem. Molt bé. D'altra banda, també ens acompanya la Cristina Artacho. Molt bones. Hola, què tal? Bona tarda. I ens torna a acompanyar, que ja va estar amb nosaltres, i de fet és la nostra càmera d'Al Carrer, la Lara Bustillo. Molt bé, ni Laura ni Bustillo. Home, ja tocava la tercera balada vencida. Bueno, com dèiem, avui tenim a la Norma d'aquesta gala Tarragona Drag, on va ser la guanyadora del públic, la guanyadora popular, d'un reportatge que, de fet, doncs, aquest dimecres sortia amb la nostra Zafiro. Li vam llançar el repte de que anigués a veure tots els intríngulis i les bambalines, i ho podeu recuperar a www.rctgna.cat/lesgolfes. Norma, explica'ns en primer lloc si era el primer any que participaves, no era la primera vegada, com va anar? Doncs no era la primera vegada que participava. Jo sóc una drag de Tarragona, i si vull que el drag a Tarragona tingui un lloc, hi ha que participar a la gala de Tarragona. És el tercer any que participo, també és l'últim que participaré, però bueno, ha sigut un bon treball i estic molt contenta dels resultats. No del jurat, sinó del públic, però això és important. Vas fer un número molt local, molt tarragoní, no? Si et sembla, anem a veure un tastet del que vam recollir. Soc el barrilet de les festes. La mulassa tarragonina amb els seus cascabells, i fins i tot com fa la mulassa, no?, endinsant-te cap al públic. És una cosa que va agradar molt. Sí, va. Nosaltres que estàvem a la gala ho vam viure molt intensament. No hi ha res més Tarragona Drag que Norma Lovegood vestida de la mulassa. Home, a veure, el drag és reivindicar. I tenim la mala costum de reivindicar coses de fora. Però, home, només un dia que tenim drag a Tarragona, que això té que canviar. Anem a fer coses de Tarragona, anem a fer soroll de la ciutat. I crec que era el moment indicat de crear una història que doni visibilitat a la ciutat. Com va sorgir la idea de fer aquest número, aquesta actuació? Ja portava molts anys darrere de la idea, però era molt complicada. Abans de res, vaig demanar permís a l'Associació de la Mulassa, a la Colla de la Mulassa, i en tot moment la Bianca me va ajudar a dir sí, això ens agrada, perquè és que no volia fer una cosa que la mateixa colla no estigués segurs, no? Sí, sempre amb respecte i amb moltíssima educació, i sobretot una cosa que lluï Tarragona, perquè el drac és un art. De fet, en el carnaval moltes vegades és trobar la forma de comportar el carnaval temàtiques com, per exemple, el Mario Bros, no? En aquest cas, comportar el seguici també, en aquest cas, a actuació. Sí, T'he de dir que si haguessis fet la cucafera, haguessis tret més puntuació. Hauria sigut més complicat. No parlem de la puntuació. Deies que no tornaràs a presentar. Quin balanç fas? No, però no ho faig per... O sigui, els concursos... són unes coses que donen molta feina. Clar. I llavors, o sigui,
El drag és un treball, és un art que no està gens valorat i és molta, molta, molta dedicació i molts diners. Llavors, ja he fet 3 anys, crec que la ciutat ja ha tingut una mica de norma i ara que Tarragona es fiqui les piles i ens doni treball. Que vingui la gent a veure'ns, però que nosaltres cobrem per al nostre treball. O sigui, tenim molta, una gran quantitat de drags a veure, unes 7, 8, i molt diferents les unes de les altres. Llavors, que vinguin a veure'ns, però que nosaltres podem tindre el nostre sou i seguir fent drag. Cristina, Adrià, com us han semblat vosaltres aquesta actuació a la Tarragonina? M'encanta. O sigui, jo soc de Tarragona de tota la vida, TTV, i no sé, el drag també m'agrada molt, evidentment el conec des de fora, no? Mucho RuPaul, la verdad. Però, no sé, m'agrada moltíssim aquesta representació. Vull dir, és una actuació en la que jo em veig representada totalment i representa la meva infància, la meva adolescència i la Cristina d'ara també, no sé, trobo que és molt guai portar algú tan tarragoní al drag, que és una cosa, no, que a Tarragona encara no està a tope. No, i també és molt important que a l'hora de fer un espectacle que el públic sigui partícip del que fa, i que més partícip que un Amparito Roca, que o sigui, és que la gent estigui visquent el mateix que estàs vivint tu a l'escenari i que sigui una festa. Que veiem que feia de mulassa, però començava fent de barrilet, de la mamadeta tarragonina. Sí. Això també em representa molt, eh? Exacte. Quina millor manera d'identificar a la gent, a la població, els tarragonins, que representa això, que crec que tots ens sentim identificats amb això. No vas poder gaudir de la celebració, de que et felicitessin, perquè aquest any no es va dir el nom del guanyador del públic, in situ, va ser a posteriori. No sé si això també ho vas trobar a faltar. No, a veure, o sigui, és... No sé com dir-ho. O sigui, perdó, és que jo sóc castellano parlant, però... és una cosa que, o sigui, da igual, és el calor del públic. El va sentir igual. Sí, sí. O sigui, la gent me va felicitar. Va estar supercontenta de l'espectacle que vaig fer. Tota la setmana arribant missatges a l'Instagram, pel telèfon... Això és un plaer i un agraïment, i és que estic molt contenta. Comentaves que no estaves d'acord amb el jurat. No sé si sabeu en què es basen les puntuacions, perquè Odissea ens va explicar que no sabia tampoc en el seu cas en què s'havien basat. Jo crec que el problema que tenim... Mira, he participat en molts concursos i a Barcelona els concursos tenen una peculiaritat, que tot el que forma el jurat, ja sigui d'un bar, ja sigui d'un concurs més gran, tot són persones que es dediquen al drag, al plantell del jurat. No hi havia persones que entengués el drag. Sí, maquilladores, però has maquillat drag. Costureres, has cosit drag. O sigui, és molt diferent. I llavors, drags professionals... A veure, que a la Sara Luma l'estimo molt, però fa 20 anys que no treballa de drag. Llavors crec que sí, tenim un espectacle una vegada a l'any, però tenim que mimar una mica el drag a Tarragona. Llavors que tenim drags molt bones. Aquí teniu dos. Sí. L'Odissea, la Zafiro, estic jo, estarà la Lady Sabana, està la Frida. Hi ha un munt de drags a la ciutat. Treballem això. Avui que parlarem d'Operació Triunfo, no sé si ets seguidora, sí? Sí? Soy guapa i lista. I Álvaro Mayista. Juanquista! Però tu? Doncs... No, guapa i lista i Álvaro Mayista. No, nos vamos a pelear física. Bueno, potser estaria bé que en concursos com aquest també hi hagués un jurat que in situ, després de les actuacions, poguessin fer la valoració, no? I dir, pues millor això, millor l'altre. Anem a descobrir una mica més de tu. Ara anirem veient imatges de la teva infància. Explica'ns una mica quan eres petita, què volies ser de gran, quines aspiracions tenies, què recordes d'aquells moments. Doncs jo crec que sempre ho he tingut molt clar, que volia ser artista. A veure, de petit no tenia clar que seria drag queen. Mira. Mira. Ai, que mono. Has visto? Con los años empeoro, pero bueno. No, la veritat que sempre el tema de l'artisteo, la dansa, sempre m'ha agradat molt. I bueno, sempre tens que lluitar per el que vols. I qui lluita, i aunque les coses no vagin bé a la primera, tens que treballar i treballar i treballar, i amb treball tot es aconsegueix. A què t'has acabat dedicant al final? Perquè suposo que ho compagines. Bueno, jo soc... m'he tirat molts anys sent cap d'animació turística,
també una mica l'artisteo, però ara soc recepcionista. O sigui, també... Norman Lockwood. A veure, explica'ns això del nom d'on prové. Bueno, Norma, Norma Duval, la gran vedet, però també té un... El meu personatge, aunque canviï de colors els pentinats, sempre és rosa. Quina altra Norma hi ha que sigui rosa? Marilyn Monroe. Llavors, vaig dir, el nom, clar, el cognom me'n va costar una mica més. Sí? Sí. Però bueno, una bona friki de Harry Potter. Retweet. Sí. I de Ravenclaw, què nombre iba a dir? Molt bé. Lockwood. Doncs vinga, va, ara sí, anem ja amb Operación Triunfo. El passat dilluns doncs se vivia aquesta gran final, no?, d'aquesta present edició que ha sigut tot un èxit i guanyava Nayara. El o la ganadora de OT 2023, 49% de los votos es Nayara. Com vau viure vosaltres la nit? Vau estar seguint-lo en directe, Cristina? Sí, en Prime Video, a casa, amb la tele, comentant-ho amb Adrià Recasens i l'Ana Bustillo. I sí, jo encantadíssima, l'he seguit tota l'edició i la final no podia ser menys. No sé si era el pronòstic que teníeu o teníeu altres preferits, Adrià? El pronòstic sí, crec que bueno, tothom sí. Estava clar el pronòstic, però jo, com deia abans, jo coincideixo amb la Cristina abans, el maromallista sempre. Sí. Buen gusto. ¿Y tú, Clara? A ver, yo como persona del barrio de Ponent tengo que sentirme muy identificada con Nayara, las chonijas, siempre. Llavors, yo volia que ganés la Ruslana, pero a l'última part del concurs sí que vaig canviar d'opinió i crec que la Nayara 100% bastante merecido. Bueno. O sigui, al final, perdona, és com que jo no sé qui li anirà millor la carrera a llarg plaç, però el que jo crec que és indiscutible és que a nivell de concurs i de concursant, la persona que ho ha fet millor, que ha cantat bé sempre i que és que no l'ha nominat mai, és que és la Nayara, és que no havia discussió. No hi havia discussió, però sí que és veritat que la Ruslana va tindre al final del concurs diverses actuacions que no va estar molt atinada. I sí que hi ha una altra persona que no va estar nominada. Juanjo Bona, JJ Bonamua. Tenia que haver quedat tercero, però bueno. Eso es de... Yo eso te lo compro. Sí, no, ganadora Nayara. Y Chelo García Cortés de segunda me parecía muy bien. A mí me encanta quan la Chenoa li va dir al Juanjo, ¿no?, que era el cuarto y que los cuartos siempre tenían mucho éxito, ¿no?, refiriéndose a ella misma. Yo només vull dir que ella sí ha tenido muchísimo éxito, pero también protagonizó la gran ruptura de OT, así que... Ay, no, yo ya estoy así. No. Yo quiero ver a Juanjo con el chándal gris. Ay. Al final es lo que acostumen a dir, ¿no?, que no sempre el que guanya és el que més triomfa, sinó el que queda potser en segona posició. Sí. Sí, només hi ha que veure l'Aitana, que actualment té moltíssim... Bisbal, també va quedar. Bisbal. Pablo López. Manuel Carrasco. Sí, només ha de veure. I heu sigut molt fans, fins i tot de seguir també el 24 hores. Sí. Ara us quedareu orfes. Jo més que 24 hores a saco en el TikTok i a la Twitter moltíssims clips de o momentazos o de... Sí, de... Bueno, d'un munt de coses que et van sortint. Tenia tot el timeline, o sigui, era tot OT. Jo m'enfadava a vegades perquè obria Twitter i a vegades em sortia algun tuit que no era d'OT i dic, com pot ser això? Denúncia. No sé si el vostre fanatisme és tant com el d'aquesta noia, mireu. A ver, yo me voy a enfadar, pero tanto no. Clar, quan tens el teu preferit i veus que al final se'l carreguen, és com que te quedes en xoc, no? Però també, o sigui, hay extremos y extremos. Tampoc hace falta poner-se aquí, no sé. És que ja no té fans que...
Què és el més esbojarrat que heu fet, si en fenomen o fan vosaltres, d'anar a algun concert 3 hores abans? A veure, tu tens pinta, Cristina, de fer coses així. Mira, jo quan era jove, bueno, quan era jove, amb 16 anys una cosa així, em vaig obsessionar moltíssim amb uns nois que feien Vines. Vine, saps? Que ni existe, en plan... és que clar, era com un col·lectiu bastant petit de noies que ho seguíem. Cameron Dallas... sí. Tu saps qui són, sí, no? Sí, sé qui són. Los Hermanos Grier... Bueno, un munt de penya. Tal qual que jo... Clar, jo no tenia cap mena d'ingressos en aquell moment. Jo tenia una caixa guardada en un calaix, que era diners que anava guardant expressament per quan vinieren a Espanya, jo plantar-me allà i pagar-me el meet and greet. I sí, van arribar, no sé si vaig pagar 150 euros fàcilment per veure aquesta penya i abrazar-los llorando. Tu, Norma? Bueno, yo sempre he sido muy fan de Edurne y cuando estuvo en Tu cara me suena, creo que nunca he estado tanto de público en un sitio. Y la primera gala hizo de Alicia Keys. Iba, claro, pues pintada. Yo me colé en el sofá. El segurata, ese armario detrás mío, y casi me cargo la caracterización. Pero también tengo un gorro firmado de ella, de Carmen Sevilla. I per aquí. Friki. Bueno, jo no he fet grans, però bueno, aquest any potser, just els dilluns que era la gala, a mi em coincidia que jo, bueno, entrenava fins molt tard, i llavors sortia ja amb la gala per la meitat o passada, i de sortir i en el cotxe mentre tornava a casa anar posant la gala i ja, encara que fos només l'àudio i aquestes coses. Yo, bueno, la última locura así de fanatismo, me gasté 600 euros en el concierto de Coldplay. ¡Ojo! ¿600? Bueno. Els vaig veure molt bé, no. Però aún me duele el riñón, la veritat. És que hi ha concerts molt top que costen una riñonada i després al final els veus superlluny, a no ser que et fiquis a primera fila i te ahogues i si passa algo te mueres. Sí, però és que també t'ha dit, o sigui, que cadascú es gasti els diners con lo que le salga del coño. O sigui, per algo són teus i jo me'ls gasto en el que a mi em dóna la gana i si a tu et fa feliç gastar-te 600 euros en el Coldplay, pues dilo, reina, és que fes el que et doni la gana. Disfruta-los. Sí. Una edició en què també han hi hagut moltes carpetes, muchos shipeos. Anem a veure la valoració, el balanç que feia Martín en la darrera gala. Llegar a la final de OT supone haberme superado en todos los sentidos. Mi actuación favorita es, sin duda, Got Only Knows con Juanjo. Es que son buenísimos. Amo. Nunca antes había cantado en un escenario con otra persona de la que pues, estoy enamorado y fue un momento que recordaré para siempre. Momento lagrimita, ¿no? Sí, aquí cayó una lagrimita. Nosotros también no lo vamos a olvidar. Son buenísimos, tío, y la visibilidad que donan, ¿eh? Poco se habla. No, molt bé. Operació Triunfo aquest any amb el tema visibilitat i tractar alguns temes que, o sigui, molt bé. Noemí, que bon càsting has hecho. Això també ha jugat a favor el tindre aquest precisament el 24 hores, que és el factor reality, no? Que la gent també s'hagi pogut enganxar cadascun dels seus preferits veient la convivència. Tot i que també no sé si també juga a favor o en contra, en segons com, també. Home, a la Ruslana, per exemple, li ha passat que a l'última part del concurs sentia moltíssima pressió i la gent se li ha tirat en sobre i jo, sincerament, al final és una nena que té 18 anys, que acaba de sortir de casa seva, s'ha fotut en un lloc que no té cap tipus de contacte amb ningú i jo hi havia vegades que deia, és que no entenc aquest hate, perquè és que si tu amb 18 anys et fots allí dins, estaries igual o pitjor. I que la gent està loquita, eh? Sí, o sigui, sí, també. La gent magnifica moltíssim les coses i el que dèiem, al final ens basem, no?, moltes vegades en els clips que ens surten a Twitter o els clips que ens surten a TikTok, que al final no deixen de ser això segons que perfectament poden haver ser trets de context i que per què ens costa tan poc cancel·lar algú por 30 segundos de que no haya sido agradable con un compañero, quan tots nosaltres, si ens veiessin a casa, també ens cancel·larien perquè ni sempre som agradables amb els nostres germans, pares, companys de feina, o sigui, no somos perfectos tampoco. Aquí nos ponen un 24 horas y... Home! L'altra vegada que venies, Lara, comentaves
el tòpic de quan entrava algú en parella, com és el cas de Lucas, que acabava sense. En aquest cas, ell de moment està resistint, no? Sí, bueno. Però també les parelles que surten que duren dos dies. Sí, sí, també. Quins pronòstics feu? A veure, què passarà? A veure, jo pronósticos... la noviecita del Lucas se va a ir, sí? Perquè és que... Ai, que meravella. Només havia de veure les cares del Lucas quan estava allà la seva nòvia mirant en plan... Dios mío, la que me va a caer... Eso era cine. Eso era cine. Yo soy Nayara y evidentemente... O sea, yo quiero ser Nayara. Y hay un clip de l'últim dia de Lucas dándole un pico a Noemí Galera. Quiero ser Noemí Galera. ¿Qué le dan de comer a este hombre? Yo estoy muy mal. Bueno, es que este hombre se ha besado y se ha morreado con Toquisqui. Sí, también. Con Álvaro, con todos. Pregunta, perdón, Adrià, pero ¿Lucas pelo largo o Lucas pelo corto? Pelo corto. Pelo corto. Pelo, sí. Pelo corto. Pelo corto. Pelo corto. En parelles també van actuar amb aquest himne que també han fet enguany, que no sé si ha arribat massa tard, perquè no sé si tindrà molt de recorregut a l'última gala i també a la part final del programa. Anem a veure un tastet d'aquesta actuació. Les parelles quedaran nostres nombres i en los rincones sonaran nostres voces. I el resto son historias por vendrán. Son historias y el resto... Què us sembla aquesta cançó grupal que han fet a tots junts i que també tindrà recorregut en la gira que faran. A ver, a mí me parece un poco Hannah Montana, un poco Disney, la veritat. Pero es que todas son igual. O sea, a mí me da la sensación de que todos somos yupi, somos super happy, no sé qué. Todas tienen un punto de Disney. Para mí, aquesta también tiene un punto de canción de misa. Ah. Nuestra experta musical no avala. No, mirándote, ¿dónde estás? Cuando me haces falta, que se vamos, aquestes cançons religioses, jo crec que té un punt d'això, però bueno. Molt bé. L'endemà, de fet, tenien una roda de premsa, ja avançaven que hi haurà més edicions, o per almenys una garantida, i que ha funcionat molt, molt bé, que això han sigut pioners, no?, en una plataforma com és Prime, de fer directes, i que ha funcionat tot molt bé. Fantástico. Fenomeno redes a tope, s'han aprofitat moltíssim de TikTok, crec que tenen un equip darrere, no? O sigui, finalment els focus estan als concursants, una mica en els professors i una mica en el jurat. Aquí Buica és la reina d'aquesta edició. Bueno, Abril també, Abril, una meravella. Sí. Però que tenen un equip darrere de tot, de producció, de tot. Que al final el que tindria el carrer li costaria molt car, se li s'ha ficat tot a l'abast. No sé si d'una altra banda tot això d'aquest fenomen que se crea amb aquest tipus de concursant també és una mica fàbrica d'objetos rotos, perquè segons com gestionen tot a partir d'ara sempre despunten alguns i uns altres al final no t'acabes recordant qui són. Però jo crec que això... ja ho saben quan entren a Operación Triunfo, que des del 2001 està aquest format, o sigui, hi ha artistes que encara segueixen i artistes que no, llavors és una cosa que si vols triomfar tens que jugar-te-la i treballar. I crec que és algo que en l'acadèmia en els últims anys han estat treballant. Les primeres edicions no passava res d'això i en aquestes últimes sí que treballen, bueno, amb psicòlegs, parlen, si més no, d'aquestes coses, del futur, del sortir, i bueno, crec que això és important i també, bueno, dintre de que segueix sent molt difícil, però que ajudarà els concursants segur. I que o sigui, ara mateix l'èxit no és de cap dels concursants. L'èxit ara per ara és del programa. I a la llarga es veurà quin d'ells s'aconsegueix fer un lloc en el panorama musical i fer-se un nom per ell mateix, no per Operación Triunfo, que aquí està la dificultat. Doncs anem amb la pregunta de la nit. Ho dèiem al principi del programa. Volem referir-nos una mica a aquesta combinació entre sexe i alcohol. Moltes vegades els joves surten de festa i per desinhibir-se consumeixen alcohol, però també té els seus pros i contres. Anem a veure aquesta notícia per comentar. El miedo al fracaso es ya patológico porque cada vez más jóvenes se automedican con Viagra. És a dir, la por de no empalmar fa que cada vegada hi hagi més joves que es prenguin Viagra en lloc de no consumir l'alcohol. Pobrecico mío, ¿cómo van a acabar con 80 años? Eso va a ser... Com ho veieu, això? A veure... És que jo no consumo Viagra, com t'hi podes imaginar, saps? Que, de fet, també és el problema del consum d'alcohol. També dona lloc a relacions sexuals a vegades no consentides o que no te'n recordis que has fet el dia anterior o amb qui has estat. Sí, sí, això a vegades pot arribar a ser molt perillós en el sentit de que si després no te'n recordes, no sap, o sigui, fins a quin punt ha estat consentit això. Sou molt alcoholitzats per aquí? Sí.
A veces no, me vengo arriba. Sí. Yo borracha, pero buena muchacha siempre. Siempre, siempre. A veces me bebo hasta los floreros, pero bebe, o sigui, tampoc. Lo normal, suposo. Tu, Adrià? Bueno, hi ha dies... Necessites Viagra? Hi ha dies... de moment no, i toquem fusta. Molt bé. Anem amb el joc del convidat, el repte del convidat. Tenim tres sobres, Norma, un color. Vinga, va, a veure. Doncs... Albert, no? Albert, que va a joc? Sí. Va, doncs... Vinga, va. Ja sabeu que pot tocar broma telefònica, que demanem al convidat que es pingui amb una broma pensada, a saber o no saber, o les cartes golfes. Les cartes golfes. Vinga. Va o no? Com no es gusta. Doncs tu mateixa pots remoure-les, has de treure dues, una la pots contestar, l'altra pots descartar-la, però hauràs de trucar a algú que la contesti... Vale. A veure. En el teu lloc. Quins nervis. Aquesta. Ai. Vinga. Ai, són dos, no? Sí, dos. Dos, i les pots mirar i triar quina te prefereixes quedar i quina descartar. La cara. Jo estic intentant veure, però la miopia no me deja. Sí, ho tens clar? Vinga, amb quina te quedes? Que te la llegeixi la Cristina mateix. Esta, vinga, va. No, no, espérate. Esta, no, sí, sí. Vale. ¿Has visto o participado alguna vez en una lluvia dorada? ¿Te excita la idea o te desagrada? La respuesta a tu pregunta es no. Qué cosa más asquerosa. Yo soy una diva. Estas cosas no las hago. ¿Qué es la lluvia dorada, para que no lo sabéis? ¿Cómo explicarlo? Al pijané. Muy bien. ¿Y la que has descartat? Y no sé si tens clar a qui trucaràs para que la contesti. Buah. És que no sé. Has tingut algun cop sexe anal? És que, a veure... Abre l'agenda. Pots fer aleatorio, si vols. Jo et surt un jefe. Un... Sí, bueno, ja no treballo en la vida. Ai, a veure, aquí truco. Ah! No, home, dic truco a ma mare, no, això no. No. Millor no saber-ho. Ai. Sí. Ai. Bueno, a mi jo s'enfada amb mi, però anem a trucar a l'Odissea. Vinga, va, truquem a l'Odissea en mans lliures. L'Odissea que ha de ser present en cada programa, sí, eh? No sé con l'egocèntrica que és encantar. Li pot dir que estem aquí o que no li digui? Que no. No. Lo va imaginar. Ella lo va saber. Vinga, truquem a l'Odissea. En mans lliures, eh? Sí. Acerca-lo al micro. Botón Orange. Oh. Se ha pintado. Ya se lo debe imaginar, Dios, güey. Mira, es un mensaje que dices, ya no miren más. Doncs has de trucar algú. Una altra, a veure. Odissea, estàs vetada. Sí, cancel·lada de les golfes, tio. Llavors, a una amiga meva. A la Tània. A veure. Hola. Hola, Tània. Mira, que estoy en el programa de las golfes y te voy a hacer una superpregunta. Vale. Una cosa sencillita, mona. Vale. Sí. Yo me... Mira. Sí, prepárate. Tapa los oídos al niño. Vale. ¿Has tenido alguna vez sexo anal? Si la respuesta es no, ¿te gustaría? Argumenta tu respuesta y haznos un dibujito. Nos gustan los dibujitos. A ver, la respuesta es no. Oh. Lo siento. Imagino que pensabais que iba a haber más salseo, pero no. Da igual, no pasa nada. No he tenido nunca. Te queremos igual. Muchas gracias. Bueno, Adam y... está escuchando, que lo sepáis. Sí, ya verás. Nos va a quemar vivos. Me vais a traumar al bebé. No pasa nada. Muchas gracias, molt bé, cariño. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs va, si parlem... Una amiga a mi, no? Me va partir la pierna. Ui! Represàlies després, i Odissea, que no ens ha agafat, eh? Muy mal, Odissea. Bueno, estàvem parlant d'Operación Triunfo, no vam tindre ocasió, per tant, de Carnaval, de parlar també de Benidorm Fest. Anem a recuperar, doncs, el tema que anirà a Eurovisión. Yo sé que soy la oveja negra.
la incomprendida, la de piedra. Ya sé que no soy quien tú quieres. Entiendo que te desespere. Què us sembla aquest tema, que està tan controvertit i polèmic també, Cristina? Que si molesta será por algo. A mi m'encanta, em representa i zorras todas. És que ja està, és que hi punto. I que per fi va algo que realment crec que molts eurofans se senten representats i els agrada, que al final crec que és més important això que no pas una primera, una segona, una tercera o una última posició al festival. Però això mai se sap, a lo millor guanya. És que... Ojalá. És que mai, en Eurovisió... mai s'ha sabut la fórmula per guanyar, o sigui, pot guanyar això. Recordo el 2007 la Verduzka aquesta, la d'Ucrània, la de l'Estrella, sí, portava una fricada i va quedar segona. Sí, sí. És que... També teníem el tema del Jorge González amb Caliente. No sé si penseu que darrerament la gent està sexualitzant molt els temes també, i les posades en escena, tenint en compte el que triomfa altres anys. Jo crec que potser el jurat no el va representar, o sigui, no el va valorar de la mateixa forma que es valoraria a una dona ballant i donar aquest tipus de show. Crec que sí que s'està sexualitzant, també no estem acostumats a veure un home en aquesta posició, però crec que es va ser menys crític perquè era un home que perquè era que si fos una dona. Home, jo també opino que amb aquesta cançó era molt xula, la posta en escena era molt bona, però és una cançó que pot portar qualsevol país i fa el mateix. Llavors crec que per això no la van votar bé. I crec que la meva sensació és que a mi em recorda molt a Slow Mo. En general, no sé com explicar-ho, però la posada en escena, o hi ha una espècie de dance break que a mi em recorda... No ho sé, a mi em va fer pensar molt en Chanel. Norma, abans de marxar demanem que facis una dedicatòria i una signatura, i nosaltres, si us sembla, anem a recordar el repte que posàvem la setmana passada al nostre convidat, que en aquest cas era el Rubén Viñuales, i com... si ho va complir o no. Però mira, jo tinc la tassa de les golfes, perquè com que sec moltes vegades aquí en el sofà, us proposo un rep. La volem veure lluir en el vostre propi plenari. Digo! Doncs mira, aquí està la tassa. Repte... Sí? Segur. Molt bé. Segur, segur. Ep, aquí està la tassa. En el plenari. De fet, Cristina, vas ser tu testimoni, vas anar a gravar-ho, eh? Sí, sí. Per tant... Repte complet. Molt bé. Molt bé, Rubén. Olé. Hem de dir que els Reis del Carnaval també tenien el mateix repte i no ho van poder fer. Sí que tenien la intenció, m'ho van dir, però que al final, doncs, amb tant de voràgine carnavalera, doncs no van poder fer-ho. Norma, com ho tens? Espera, és que sóc rosa i a mi m'acosta. ja l'he cagat al començament, que ho he dit malament. O sigui, un moment, sisplau. Vinga. Què, nois, què? Com us ho heu passat? Molt bé. Sí? Tornareu? Home. Tornarem. Quant de golfos sou vosaltres? No us ho heu preguntat, Adrià? Jo he dit que una mica... Bueno, sí, em defenso una golferia. Bueno, hi ha veces que me vengo arriba i puc ser molt golfa. Cristina? Depèn del dia, com a tot. Depèn del dia, no? I jo, 100. 100 de 100, no? Sí. Ja. Molt bé. Ens has posat... Digue-nos-ho tu mateixa. Gràcies per... Espera't, que no m'acord. Per una tarda estupenda, home. Que maja eres. Molt bé. T'ho has passat bé? Oi, genial. Sí? Doncs mira, tu també tens la tassa de les golfes. Toma. I també tens un repte. Vinga. El mateix. Volem veure lluir la tassa de les golfes, en aquest cas, a la teva pròxima actuació, per exemple, que tinguis. Perfecte. D'alguna manera l'introdueixes, com vas fer amb la mulassa. Molt bé. Molt bé. Doncs gràcies, Norma Lopgut, per haver-nos acompanyat. Felicitats, doncs, per aquest triomf. Cristina Artacho. Gràcies. Adrià Duch. Gràcies. I Lara Bustillo. Molt bé. Moltes gràcies. I als de casa també, gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més. Sigueu molt golfos i molt golfes. Fins la propera.